escola de Càrcer. Pare Gomilla el teu nom. Entre boniques palmeres i roges rajoles dibuixes un quadre que invita al saber. El Centre Cultural de Front, per poder-te ajudar. A l'esquerra, la plaça del Crist, del poble patró venerat. El centre de salut darrere i a la dreta el quartel, amb la silueta al vent volent-te imitar. Canta, Gomilla, canta, obri el teu cor de saber, vist-te amb les majors gales, que tota la vall de Càrcer vol eixir al carrer, a rendir-te homenatge 50 anys després. Anys fa que vas néixer en indret aïllat, però màgic. Avui, edifici emblemàtic per tot el poble volgut. A quants xiquets i xiquetes ensenyar has pogut. Eres font de saber, brollador de pau. Eres llavor de vida, d'estima i llibertat. No saps d'ideologies. Per a tu, tots som iguals. Canta, Gomilla, canta. Obri el teu cor de saber, que tota la vall de Càrcer vol eixir al carrer, a rendir-te homenatge 50 anys després. Demana'ls que quan te'n vagis a un record inesborrable, aquest buit que tu deixes siga l'orgull d'aquest poble. Canta, Gomilla, canta. Canta, Gomilla, canta. Jo vaig vindre a este col·legi en el curs de sisè, però per a mi és el meu col·legi, el Pare Gomilla. Nosaltres som de la quinta del 60. Vam néixer el mateix any que l'escola. És una escola que ha fet història. En aquest centre he après les normes bàsiques de convivència. He après coses molt útils. He après coses que mai oblidaré. A escriure el meu nom. A compartir. He après que tots tenim els mateixos drets. Així he après a llegir. En esta escola he après a fer un pinxul. Mai oblidaré les classes de matemàtiques. M'agrada molt multiplicar. Fraccions, decimals. M'he ensenyat a restar. M'he ensenyat a sumar portant i sense portar. Gràcies per les matemàtiques. En esta escola he après les taules de multiplicar. 5 per 1, 5, 5 per 2, 10, 5 per 3, 15, 5 per 4, 20, 5 per 5, 25, per 6, 30, 5 per 7, 35, 5 per 8, 40, 5 per 9, 45, 5 per 10... Feliç aniversari! El temps passa. He sigut alumne, estudiant en pràctiques, mestre i director del centre. En definitiva, més de 20 anys dedicats a l'educació pública en este col·legi Pare Gomilla. Mai oblidaré el carinyo dels mestres. M'han ensenyat a fer el deure. M'han ensenyat a saber. A ser millor persona. No vaig a dir mentides. Ni palabròtics. M'han ensenyat a ser molt bon companyer. He d'aprendre a llegir. Llibre!
els llibres! 50 anys són molts anys. El cos del Col·legi Pare Comilla, les seues parets estan envellint, però la seva ànima, que som tots nosaltres, alumnes, mestres i pares, tenim que estar plens de vitalitat i no perdre l'alegria ni l'esperança. Hem de ser sempre joves. Jo, particularment, sempre m'he esforçat en fer agradables les meves classes. Jugant i divertint-se, els alumnes anaven assolint els objectius del cicle. Crec que ho vaig aconseguir, però són els meus alumnes els que tenen la resposta. Hola, yo soy Paula y ella es Alba y tinc 18 anys i en este cole guardem molts bons records. ¿Te recuerdas cuando Enrique es ficaba de ulleres y era el profesor de castellano? Ah, sí, y quan se ficava el gorro y era Mr. Cooper en la clase d'inglès. Y cuando iba a trencar la regla antes del cap. Ah, sí, sí, que guai. Bueno, així hem passat uns dels millors moments de la nostra infància. Recorda molt de carinyo a Enrique Bono, perquè era un professor 3 en 1. En valencià era don Enrique, en castellà don Emilio y en anglès Mr. Cooper. Siempre recordaré que don Enrique mostraría por el Mundial de 2002, así en menjau. Mai oblidaré les explicacions que vaig tindre en un mestre que li dien Roman, perquè les seves classes eren molt espontànies i ens va ajudar a tindre un bon futur acadèmicament i en el nostre futur ens ha ajudat a tindre una bona vida d'estudiant i estic molt agraït a ell. He treballat al Pare Comilla de mestre i també com a director i no l'oblidaré mai. Càrcer ha sigut el meu destí professional, fins i tot familiar i personal, en este itinerari que cada un portem en la vida. Tinc grans records dels meus alumnes i he tingut també l'experiència de ser director d'este centre durant 5 anys i he conegut el seu ambient, he estat molt a gust, he conegut la gent i me queda pues, això, el gran record que estic disfrutant actualment, de pertenèixer al Pare Comilla de Càrcer. Mai olvidaré quan don Jorge envía examen de papelito. Siempre recordaré las intervenciones afortunadas de don Jorge. Eso es, intervención afortunada. Mai oblidaré el teatre que fèrem en Vicente Miguel. Rosana, tu te'n recordes quan eren menudes? Vaya. Fa molt temps, però me la recordem. Jo me'n recordé de doña Teresa. Sí, també amb molt de carinyo i algun recuerdo que me queda en casa d'algun llibre que ens va regalar. Nos va regalar quan vam prendre la comunió, el Dios conmigo. Sí, i cada recordo jo. Sí, i el tinc allí, la mesita. I te'n recordes quan donava la lliçó? Que mos adormia en classe. Ens agarrava de la cintureta i ens marcava en un punteret, lletra per lletra, i nosaltres anàvem llegint. I mos passava la lliçó llegint. Sí. Mai oblidaré l'any que vas tindre a Anna Taverner. Ja fa anys que sóc inquilina del Pare Comilla. Per les meves classes han passat molts alumnes i recorde a tots amb molt de carinyo. També recorde els moments bons i dolents que he passat així i el recolzament que he tingut sempre dels meus companys. Jo me recorde quan anàvem a l'escola, a don Juan Antonio, que eren tots xics, i després ja també vam passar a les classes que ens donava don José Severa, don Vicente Portón, i ahí anaven xiques, els plats, i sentim molt bons recuerdos d'entonces. Menjar en el menjador. Ja? Jo he sigut alumna d'este centre i he vingut molt a gust, molts anys, tota la vida, i ara després soc cuinera durant 10 anys, així en el centre, i els xiquets els encanta el menjar, i els mestres també, perquè els mestres també alguna vegada i també els agrada el menjar. I es va inaugurar, pues, jo me'n recorde, perquè va néixer un germà meu, i entonces va fer una gran nevada, i entonces, no sé si era antes o després, però ho van inaugurar el 10 de gener del 60. Jo me quedava al menjador i recordo molt de carinyo a la cuinera que teníem, a la tia Carmen. Mai oblidaré a la tia Arvideta, que venia a vendre llipolies. Recordo quan en quint que anàvem allà d'alta musical, en el Vicente Salabou,
recorde molt que ficava un mural on nosaltres podíem ficar el que volguérem, ens donava molta llibertat d'expressió. També recorde que feia com a logopeda, perquè parlava molt de pressa. En octau visqueren l'arribada del 82. Teníem aquest dia un examen de socials amb el Cirerat, però com se podeu imaginar, no el vam fer. Quan anàvem a quart de GB vam anar una vesprada d'excursió al Molí i ens van quedar a la carretera tots assentats allí perquè passava la volta ciclista per casa. Van ser, d'alguna manera, els millors anys de la nostra vida. Mai oblidaré el fred que feia i les estufes de petroli. Al col·le venim a treballar. Per ensenyar-me moltes coses. Coses que jo no coneixia. Els sinònims, els antònims. He après molta cultura anglesa. England, Scotland, Ireland, Canadà. mai oblidaré els projectes de Llorenç. En esta escola he après els números en anglès. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. M'agrada molt anglès.